Per primer cop en 20 anys, un dels municipis de les Terres de l'Ebre acull la 20a trobada nacional de la Federació Catalana de Tres Tombs. L'Ampolla i els seus carrers al Passeig Marítim han sigut l'escenari idíl·lic per la desfilada de cavalls, carruatges i cossos policials o de bombers de manera tradicional. Que cada any se fa un poble diferent de Catalunya i la veritat és que és un plaer i una satisfacció poder fer aquesta trobada, no? És la primera vegada que es fa a l'Ampolla i també a les Terres de l'Ebre, perquè aquesta zona no s'havia fet mai i per tant estem molt contents i molt satisfets de poder organitzar aquesta 20a trobada nacional dels Tres Tombs a Catalunya. Sí, el que porta la trobada nacional, és a dir, en aquests moments hi han federats uns 90 pobles i els que participen són només els pobles que estan federats, no? I també a part d'aquests 50 i pico de pobles que han federat que han participat, sempre solen venir també pues, els Mossos d'Esquadra i carros que no surten a qualsevol Tres Tombs, sinó que surten a trobada nacional, com és aquest cas. Més de mig centenar de carruatges, grups d'hípica i ecos de tot Catalunya s'han concentrat a l'Ampolla per oferir aquesta trobada. L'Ajuntament i els Amics dels Cavalls del municipi han assumit tota la responsabilitat de l'organització, però no han quedat satisfets després de comprovar que ha estat una cita que ha possibilitat la dinamització i l'estada turística.